Hola, bon dia. Soc la Betty Martí i treballo a l'estètica holística. En primer lloc, comentar què vol dir estètica holística. Bé, estètica ja sabem tothom que és veure les coses agradables, boniques, amb una harmonia. Però holística, què vol dir holística? Bé, aquesta paraula significa la unió de totes les coses. És a dir, la suma de totes les coses. Quan parlem d'estètica holística, estem parlant de l'estètica de tota la persona, no només de la part externa, que és la que normalment es treballa amb la meva professió. La meva especialitat és treballar tot el conjunt de la persona, la seva part estètica, externa, però també el seu equilibri emocional, mirar d'on venen els problemes i mirar d'ajudar que aquesta persona se senti bé dintre de la seva pell.